Ràdio Maristes. MR04. Bona nit a tot Rubí. Són les 10 de la nit del 29 de maig i esteu escoltant Ràdio MR04, la ràdio de l'escola Marista Rubí. Avui, com a tots els darrers programes, parlarem sobre l'actualitat de Rubí. Tindrem una ronda d'endivinalles i uns consells sobre com passar el confinament. Vinga, comencem! Com a primera notícia tenim l'entrada de Rubí en fase 1. Rubí va recuperant a poc a poc la normalitat i amb aquesta nova fase les terrasses dels bars poden obrir. Es poden fer trobades amb un màxim de 10 persones i els rubinencs poden desplaçar-se a les localitats veïnes dins de l'àmbit de la regió metropolitana nord, que inclou Santa Coloma, Badalona, a més del Maresme, el Vallès Occidental i el Vallès Oriental. Les activitats permeses han de respectar la separació física i mesures d'higiene habituals, i al carrer continua havent-hi restriccions per a franges horàries. Algunes de les activitats permeses són esports en grups de màxim 10 persones, enterraments i funerals amb un màxim de 15 persones a l'aire lliure i 10 en espais tancats. Es permeten les activitats de caça i pesca esportiva. Els comerços petits poden obrir sense cita prèvia i amb un aforament màxim del 30%. Els hotels poden obrir, però només per utilitzar les habitacions. Es poden obrir les instal·lacions esportives a l'aire lliure per practicar esports individuals i amb separació física. I moltes més. Passem a la següent notícia. En segon lloc, tenim una altra bona notícia per a tot Rubí, i és que l'Ajuntament ha decidit iniciar les obres per instal·lar un bar al pavelló de la Llana. Aquest projecte es va proposar abans de l'epidèmia, i ara s'ha decidit retornar a les obres. Aquest bar tindrà diversos accessos, i s'estima que l'obra durarà uns 2 mesos en total. També cal destacar les obres del cementiri, que portaran un seguit de reparacions als edificis de forma general. Per últim, tenim diferents novetats en el món dels videojocs. I és que fa molt poc temps, l'empresa Epic Games va ficar el gran joc Grand Theft Auto 5 gratis a la seva botiga, cosa que no s'havia fet mai abans i que ha portat molts nous jugadors a la comunitat, donant-li així més vida al joc. No només això, sinó que ara mateix el joc Civilization 6, que tracta de construir el teu propi imperi i veure com va evolucionar al llarg de la història, està gratis a la botiga d'Epic Games. Si no vols perdre-te'l, agafa'l ja. Un altre joc que està sent molt popular durant el confinament és el Battle Royale de Warzone, que tracta de ser l'últim en quedar viu. Les estratègies que un utilitzi ja són cosa pròpia, i l'única cosa que et pot portar a la victòria. Aquest joc prepara la seva temporada 4 per aquí res, la que portarà nou contingut com poden ser nous mapes, noves armes, nous camuflatges i millores al rendiment del joc. S'esperen amb moltes ganes, la veritat. Ara que ja hem acabat amb les notícies, podem passar a la següent secció, les endivinalles. Arrenquem amb les endivinalles. La dificultat anirà pujant i tindreu 10 segons per pensar una resposta. Som-hi! En quin lloc podem, alhora, ser a casa i al carrer? Prendre l'aire, si convé. O esbrinar què passa fora? Teniu 10 segons. I la resposta d'aquesta era el balcó. Vinga, següent. El de dalt ens atura, el de baix ens convida i el del mig ens alerta per salvar-nos la vida. Qui és? I temps. La resposta és el semàfor. Seguim. La calor del sol l'enfila i el fred de la nit l'arronsa. Al matí la gent se'l mira per triar la millor roba. Què és? La resposta aquesta era el termòmetre. Ara anem amb l'última endivinalla, la més difícil de totes. Impregna l'ambient d'aromes potents i escalfa motors per encarar el dia amb tot el vigor. Què és?
I finalment, la última resposta és el cafè. Si heu adivinat totes, us podeu considerar uns experts en les endevinalles. Acabats amb la ronda d'endevinalles, toca donar alguns consells, recomanacions i coses que es poden fer durant aquests dies. Encara que ja es pugui sortir, segueixen sent repetitius. Així que, uns consells mai van malament. Segurament ja sabeu que moltes coses senzilles ens poden alegrar molt el nostre dia a dia. Aquestes poden ser una bona dutxa al matí, parlar amb la família encara que costi, jugar amb els germans, intentar seguir una rutina. Encara que sigui difícil, una rutina pot ajudar un munt en un dia a dia complicat com els que vivim ara. Com ja s'ha permès sortir i anar amb els amics, també és molt recomanable aprofitar aquesta estona diària i passejar una mica. No cal fer un excés de quilòmetres, però coses com sortir a veure natura, respirar aire pur, són recomanables. L'opció de quedar en una casa amb alguns amics també anirà bé, així que mètodes per no avorrir-se no ens falten. Com a última cosa, recomanaré fer exercici. I ara que tenim més temps que mai, no està de més proposar-se una bona rutina i millorar l'estat físic. Això no vol dir fer un únic exercici un munt de cops, no. Això tracta de plantejar-se una rutina la qual un pugui complir a poc a poc i anar millorant fins a poder canviar d'exercicis a més complicats. Hi ha un munt de vídeos per internet que donen consells per a participants, proposen rutines i guien per a aquells que no saben com començar. Així que no hi ha excusa per no fer res durant aquesta quarantena. I fins aquí la secció de consells. Esperem que us siguin d'utilitat. I ara passem a la següent i última secció. Per a finalitzar el programa d'avui, hem fet una entrevista al convidat David Mas, que ens explicarà el confinament des del seu punt de vista, cosa que ens ajudarà a veure aquesta situació d'una altra forma. Vinga! Hola a tots, audiència, com podeu veure, torno a estar aquí. Soc en David Mas i estem aquí a Ràdio MR04. Com sempre, sonant, donant suport als meus companys i al seu programa de ràdio. Què tal? Com esteu? Avui torno a estar aquí gràcies al nostre company Didac, que ha tingut l'amabilitat de convidar-me un altre cop. En el dia d'avui us explicaré com és habitualment el meu dia a dia durant el confinament. Normalment m'aixeco pel matí, d'hora, per aprofitar el màxim possible el dia, i a més, em dutxo. Després m'agrada esmorzar una mica de llet amb colacao i galetes, esclar. Que bo que està pel matí. Uf, això m'ajuda molt a despertar-me. Tot seguit, de donar el bon matí a la meva família, encenc l'ordinador i em connecto a Discord. A més, miro la feina que hi ha al Teams. Per suposat, assisteixo a les classes online. El que acostumo a fer és fer les tasques l'abans possible millor. Així, poder dedicar el dia a altres coses. Amb el que més em diverteixo, a part de passar-m'ho bé amb els meus amics en videotrucades, també m'agrada molt dedicar el temps a jugar a videojocs competitius com són el Counter-Strike o el Kurzweil. D'altra banda, també ens ho passem molt bé en el GTA Online fent el boig pel mapa o completant missions d'atracaments a bancs o salvant el món de robots russos. A les nits, som molt de jugar a jocs de navegador, com són el Pinturillo o inclús l'Agar.io. Sí, aquell joc de menjar boletes que va estar de moda ja fa un temps. En quant a jocs un jugador, el que prefereixo són jocs els quals resultin un repte per a mi i que la seva dificultat sigui elevada. Entre ells tenim la saga Souls, un joc RPG d'acció amb combats contra jefes són molt complicats. En segona mà tenim l'Osu, un joc de música on es té que pressionar els cercles amb el ratolí a la vegada que la cançó està sonant. Sembla simple, oi? Però no ho és així, ja que moltes cançons va molt ràpid i pot arribar a ser tot un desafiament. Per mi, ja és tot això. La resta del dia me la passo amb la família o fent exercici, encara que gran part estic a l'ordinador. Això del confinament ja m'està començant a cansar, i m'agradaria poder tornar a la vida normal el més aviat possible. Bueno, doncs fins aquí la meva part del programa d'avui. Us deixo un altre cop amb el senyor Didac. Un plaer i bona nit! Espero que hagueu passat una bona estona, i sense més que afegir, ens veiem en el pròxim programa. Fins dilluns que ve! Ràdio Maristes MR04